La botiga del Banc del Temps de Berga, al carrer del Roser, ha centralitzat la recollida d'ajut humanitari de la ciutat per enviar les víctimes dels terratrèmols de Turquia i Síria. La iniciativa de l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Cercs ha tingut més bona acollida institucional que civil, perquè la recollida de material ha estat molt inferior a la feta l'any passat per ajudar les víctimes de la guerra d'Ucraïna. Tot i així, les persones que han donat s'hi han bolcat. A veure, el que han portat més és roba de portar, vull dir, sí que també han portat alguna manta, llençols també n'han portat, i alguna cosa d'higiene personal, però més poca cosa. De fet, no, la gent no s'ha volcat tant com amb el tema d'Ucraïna. A Ucraïna també vam tenir molta més gent que portava coses. Ara, que de fet, el qui ha portat molt. Tots els 31 municipis del Berguedà, més el Consell Comarcal, han col·laborat amb l'acció, cedint instal·lacions pròpies o a través d'entitats per tal de recollir tota l'ajuda que les famílies berguedanes han volgut donar. La campanya va començar aquest dilluns dia 13 i acabarà diumenge. La setmana entrant es recollirà amb camions tota l'ajuda i s'enviarà cap a les entitats que gestionen l'ajut internacional per tal que es faci arribar a les zones més afectades pels terratrèmols. A Berga, en funció del dia de recollida, encara hi haurà temps per deixar-hi més ajut aquest dilluns. Ahir vam estar tot el dia oberts aquí a la Grati Botiga, avui també, d'ara 12:45 fins a la 1 i de les 5 a les 7. En principi, si el dilluns encara no han passat a recollir-ho, podran portar, perquè la Grati Botiga està oberta el dilluns de 5 a 8 a la tarda. Llavors, si algú li queda alguna cosa que diu, ospa, jo no he pogut portar aquests dos dies, doncs també ho agafarem. Un cop es tanqui la campanya de recollida d'ajut al Berguedà, qui ho vulgui podrà continuar enviant ajut humanitari a través de les entitats que ja treballen sobre el terreny. Per bé que es demana sobretot finançament, per tal que les ONG disposin de fons per la compra del material més urgent i necessari. Més informació al portal cooperaciocatalana.gencat.cat.